Que escolten l'onya cap-rac. Antes tenia que ser un drac, se agarraba una princesa. Y la princesa giraba la cabeza de un caballero para ayudar al drac. Y el caballero va a salvar a la princesa. Però el drac no volia. No vull evitar en cavallers. Vull ser jo l'heroi. I ella se'n va anar primer a l'una de Caleta. Puc dir el teu conte? No, jo no pot ser. El salvaré de la guineu. Que escolten l'onya cap-rac. El drac va caminant. Alent el sol. Puc dir el teu conte? No, això no toca. Així no, la cap-rac. Hola, puc dir el teu conte? El salvaré del llop. No, això no toca. No hi ha cap rac. El drac va caminant. I va trobar a Hansel i Gretel. A Caputxeta Vermella. Però ningú vol parquesca el seu conte. Venen d'ara va trobar un xiquet i una nena que muntava per una xitxa. Saben que no és gegant? És el drac. No, això no toca. Fa olor a drac. Auxili, no vull en ese conte. ¿Qué está pasando? Aquí. Se me ha apagado el sol. Drac, ¿on estàs? Necessitem un heroi. No puc. Sí que puc. Valent, que va fer sonora un gegant, va apagar el sol. Però el drac el va tornar al centre. Visca el nostre heroi. On està la cara?